posant gasolina al cos, avui he anat a una conciliació a Sabadell, no hem arribat a cap acord. Sabeu per què no s'arriben quasi mai a acords a les conciliacions laborals? Doncs molt senzill, perquè el 2013, em sembla que va ser, van treure els salaris de tramitació. Què vol dir els salaris de tramitació? Doncs les empreses, quan tu impugnaves un acomiadament per improcedència, llavors, quan arribava al judici, si guanyaves, t'havien de pagar sí o sí tots els salaris de tramitació que havien passat, des de la interposició de la demanda fins a la sentència. És a dir, si tu posaves una demanda per acomiadament improcedent al mes de juny i tenies el judici al mes de maig de l'any següent, doncs tots aquells 11 mesos que havien passat te'ls havien de pagar si guanyaves. Doncs des de la reforma del PP, que em sembla que va ser el 2012 o 2013, això ho van canviar. I llavors l'empresa només ha de pagar aquests salaris de tramitació si l'acomiadament és declarat nul. Si no, pot triar per indemnitzar-te i no pagar-te els salaris de tramitació. I per això, esclar, les empreses no tenen cap incentiu d'arribar a acords a les conciliacions perquè diuen, hòstia, si el judici no vindrà fins d'aquí un any, doncs mira, vaig fent coixinet, i si al final tenen la raó i es declaren improcedents, pagaré la improcedència, però no hauré de pagar aquests salaris de tramitació, aquests 11 mesos, 12 mesos o 20 i pico mesos que pot trigar un judici laboral, depèn del jutjat, de sou. I llavors, clar, això desincentiva molt. Abans, doncs, tenies aquesta força com a advocat del treballador per exigir a l'empresa, doncs, per apretar més a la conciliació i dir, escolta'm, que si guanyem m'hauràs de pagar els salaris de tramitació. Això ha passat a la història. En fi, ja fa anys, Però perquè veieu que encara estem enquilossats amb aquestes demandes de conciliació que mai arriben a bon port perquè no hi ha cap incentiu per l'empresa. Al contrari, l'empresa li prefereix passar el temps, financiar-se, i quan arribi el moment, doncs ja pagaran. Llavors, en els jutjats sí que fem molts acords, però hem d'esperar molts mesos. Salut!